Una seixantena de persones convocades per la PA de Cardedeu han assenyalat 9 dels pisos buits, propietat de bancs que la plataforma té identificats al poble. A més, durant la manifestació, també s'han aturat davant oficines d'entitats bancàries per assenyalar-los com a responsables de l'actual crisi econòmica i social. L'objectiu d'avui és fer una cercavila per diferents carrers de Cardedeu i anar passant per alguns dels pisos que estan buits i que són propietat de bancs per marcar-los amb l'enganxina de la PA i així d'alguna manera doncs, visualitzar que aquí en el nostre poble també hi ha pisos que estan buits i que no ho haurien d'estar. Aquesta acció se suma a la moció aprovada per l'Ajuntament ara fa 3 mesos per multar els immobles de les entitats financeres que es mantenen desocupats després d'executar-se desnonaments. En aquest sentit, la PA Cardedeu està fent reunions amb responsables polítics perquè les sancions als bancs es facin efectives. Des de la PA Cardedeu s'està també en contacte amb els serveis socials per tal d'oferir a les persones amb més dificultats pisos amb un lloguer social.